I ara tenim un dictamen important, que és la sol·licitud per part d'aquest Ajuntament al Ministeri de Medi Ambient que execute les obres de laminació del riu Baca incloses en el Pla Hidrològic Nacional. Així, des de la legislatura passada i també ja s'han tractat en diverses mocions demanar que s'executen aquestes obres tan importants per a Tavernes de la Valldigna, una inversió estratègica, no només per a legalitzar la urbanització del Vergeret, sinó també perquè aquesta obra ens està asfixiant el planejament, no podem desenvolupar Tavernes de la Valldigna, sobretot polígons industrials, però hi ha una gran diferència a les propostes que hem aportat fins ara a la d'avui. Les propostes que hi havia fins ara eren purament polítiques, però aquesta proposta està avalada, dictaminada en un informe que ha fet un catedràtic de dret administratiu de la Complutense de Madrid, d'una solvència jurídica considerable, estem parlant de don José María Baño, i el catedràtic conclou que la llei del Pla Hidrològic Nacional és una llei que està en vigor i que per tant la llei s'ha de complir i que l'encomana que en el seu dia va fer el Ministeri a Acuamed s'ha de tirar avant i que per tant tenim arguments jurídics i no només polítics per a demanar, exigir que es facin aquestes obres tan importants per a Tavernes de la Valldigna. Alguna intervenció al respecte? Si no és el cas, passem a votació. Vots a favor. S'aprova per unanimitat.